Major, regidora de Patrimoni Històric, acompanyada per la professora titular d'Arqueologia de la Universitat d'Alacant, Feliciana Sala, anuncien que dilluns vinent s'iniciaran uns tastos en la zona de reserva arqueològica del Tossal de la Cala per a comprovar l'existència de restes d'un possible santuari iber al costat del Castellum Romà. És una zona en la que tant Patrimoni Històric com la Universitat d'Alacant pensem que tal volta poden haver restes arqueològiques, perquè en la zona posterior a la zona de Cates és on es va trobar el famós toro o bou que tenim en depòsit en l'Ajuntament de Benidorm i que alguns de vosaltres ja vau veure quan van fer la pertinent roda de premsa. També és una zona que el pare Belda ha anomenat moltes vegades, tant la posterior com l'anterior, i en aquestes zones han fet alguna que altra cata furtiva i han trobat alguna que altra coseta. Resoldria algunes de les dubtes que encara tenim respecte a lo que era el paisatge antic, el paisatge arqueològic antic d'època ibèrica, perquè, com bé ha dit Eva Mayor, les primeres notícies que tenim d'aquest jaciment és quan el pare Belda aplega a aquesta zona en 1940 i poquet, acompanyant a un eminent arqueòleg alemà, que és el professor Adolf Schulten, i ell veu que ell anomena en els seus escrits que hi ha tres jaciments. Un és el Tossal de la Cala, un segon és el santuari que diu ell, que diu que té forma cònica i no pot ser res més que el tossal que hi havia darrere del antic quartel de carabineros. I un tercer jaciment que estem veient a veure on estava ubicat, molt prop, des de luego, és el que ell dia la factoria púnico-busitana, però ara estem pensant que és l'altre fortí on es fan forts, diguem, l'enemic, els que assalten finalment els del Tossal de la Cala. Pel que sabem ara, és més fàcil que siga santuari que necròpolis i per això l'excavació. Sala, recordem, ja va dirigir les dues campanyes d'excavacions del Tossal i ara també coordinarà este projecte. S'han recuperat fotografies de l'excavació del Tossal que van dur a terme Miguel Tarradell i Alejandro Ramos en 1956 i que resolen molts dels dubtes que tenim avui en dia. Aquestes imatges estan custodiades per la Fundació Universitària de Recerca Arqueològica, l'Alcúdia d'Elx, i en elles s'aprecia com era el fortí amb totes les seues estades i volumetria. En 2017 està previst realitzar un congrés sobre arquitectura militar republicana d'Hispània que podria celebrar-se a la nostra ciutat i que tindrà com a model d'estudi el Tossal de Benidorm. Jo crec que sí. Jo crec que el dia que s'escaven més fortins i es fa una prospecció per l'entorn d'aixòs fortins, es trobarà que sí que hi ha santuaris per una raó, perquè els soldats romans eren molt supersticiosos, molt.